Bueno, nosaltres, la nostra vinculació i relació amb l'Agència Catalana ha estat des del minut zero, des de que vam iniciar el projecte, vam anar a presentar-ho amb molta il·lusió, i la veritat és que sempre ens hem sentit molt acompanyats, tant a nivell de recomanacions, no? Nosaltres som dels que preguntem, escolta, com podem fer això, com podem fer allò? Òbviament, la presència que tenim a través dels diferents canals, sobretot el top de les xarxes socials, doncs és un gran què, ens ajuda molt. A nivell de formació, també sempre que podem hem intentat fer temes de màrqueting i a més amb l'especificació de turisme cultural, doncs queda ja molt en el focus del que nosaltres necessitem. Tema de dades, també som dels que anem mirant i poquet a poquet intentem anar aplicant totes aquestes línies estratègiques que des de l'Agència Catalana se'ns marca i la veritat és que és un referent, no? I ens ajuda i ens inspira. Anem resseguint tot el que feu des de l'agència, doncs el tema d'incorporar el relat en els continguts i en els spots i a mesura que anem podent incorporant les innovacions doncs les anem seguint. Per nosaltres ha estat molt important ser afiliats a l'Agència Catalana de Turisme perquè som una empresa petita que vam començar tot just fa any i mig i no tenim la capacitat com per arribar pels nostres propis mitjans públics llunyans o internacionals. Per tant, tots els programes i el suport que dona l'Agència Catalana als associats és fonamental, perquè a més permet contactar directament amb tots aquests turoperadors que ens poden realment fer tirar endavant el negoci.